Saïd El Khadaoui és psicòleg i treballa a la nostra ciutat amb adolescents. És una de les seves passions, la psicologia. L'altra, la literatura, l'ha portat a escriure la seva primera novel·la que s'acaba de publicar. Límites i fronteres és un relat que parla de la identitat i la trobada amb si mateix d'un personatge que té molt a veure amb la pròpia història de l'escriptor. És la història d'un nen nascut al Marroc que arriba a Catalunya de ben petit. Des d'aleshores, la seva existència es mou entre totes dues cultures. No és gabanenc, però treballa a la nostra ciutat. Saïd El Khadaoui és nascut al Marroc, però als 7 anys va arribar a Catalunya amb la seva família. Aquí ha desenvolupat la seva carrera professional com a psicòleg i ara ha publicat la seva primera novel·la, Límites i fronteres, una història de sentiments i interrogants sobre la mateixa existència i la identitat. És una novel·la que parla de diferents coses, no? Alguns han dit que és la història d'un immigrant. A mi m'agrada més dir que és la història d'una persona que va venir del Marroc de joveneta, em sembla recordar que als 6-7 anys, i que creix a Catalunya i que en un moment donat té una crisi vital, existencial, i que un cop ingressa en una clínica psiquiàtrica descobreix que dins d'aquesta crisi doncs s'hi amagaven moltes coses. Una d'elles és la seva doble pertinença, no? Ser d'aquí, ser d'allà. És un llibre sobre una persona jove a punt de fer els 30 que s'atura per pensar la seva vida. Saïd i l'Ismail, el protagonista de la seva novel·la, comparteixen moltes coses. Les més importants, però, són l'amor a la literatura i el fet d'anar a la recerca d'una identitat compartida entre dues cultures. L'Ismail i jo compartim el fet de que tots dos potser van venir de joves a Catalunya i van venir del Marroc i del mateix poble. I compartim alguna cosa dels sentiments, però no tot. Hi ha molta ficció i hi ha una part que es podria dir que és meva, és en quant a alguna cosa de sentiments, la dificultat de sentir-se d'aquí i d'allà. També és veritat que a ell li agrada llegir, a mi m'agrada molt llegir també. Ell estima molt Madame Bovary, jo l'estimo. Vull dir, hi ha coses que ens uneixen, però és ficció. El Saïd El Khadaoui ha pogut deixar anar en el seu llibre les seves dues grans passions, la literatura i la psicologia. Sempre he anhelat poder escriure una història de ficció. Llavors, clar, el tema de la psicologia està molt present perquè són dos de les meves dues grans passions, la psicologia i la literatura. El Saïd compagina la seva carrera literària amb la docència i l'exercici de la seva professió com a psicòleg a Gavà. A banda d'això, està considerat un expert en comunicació intercultural, especialment en el tractament de les minories, els immigrants i els refugiats.